Després de la Festa Major de Sant Joan d'Espí, el barri de les Planes agafa el testimoni del calendari festiu de la ciutat. Han estat 3 dies del 12 al 14 de juliol, plens d'activitats als carrers i les places d'un barri que, com sempre, s'ha implicat a la seva festa. La participació del món associatiu ha estat clau a l'hora de fer possible un conjunt d'activitats per a tots els públics. El tret de sortida oficial, com sempre, el va donar la lectura del pregó. En aquesta ocasió, a càrrec de Maribel Celdrán, comerciant de les Planes i una persona molt vinculada i activa al barri. Pues una trayectoria de 42 años, una satisfacción muy grande, y he vivido un momento de estar con un pueblo que he estado 42 años. Les doy las gracias a todos y además pues una inmensa alegría de que me lo hayan tenido en reconocimiento. El pregó es va llegir en el marc d'un primer dia de festa que va començar amb espectacles d'animació infantil i una gelatada popular per fer més suportables les altes temperatures. I durant els dies següents, cercavila, mostra d'entitats, botifarrada al carrer, sopar popular, ball a la fresca, veneres, un ampli ventall d'alternatives que han omplert de gent diferents punts del barri, especialment les places del Mercat, del Carme i d'Antonio Machado. Un any més, els veïns i veïnes han sortit al carrer per celebrar unes festes que són, per damunt de tot, un punt de trobada i de relació social en aquests xafogosos dies d'estiu.